l'equip mal em fa l'esquena. No fa ninguna gràcia. Com que ninguna? Per expressar el valor de 0 o d'una negació, en català diem cap, no ninguna. El català correcte, Passa'l! Et repto que l'engeguis a la basura. En català, en la cistella emprada per tirar els papers inútils no es diu basura, es diu paperera. El català correcte. Passa'l! Per cert, has forrat el llibre de català? No, no s'he pogut entrar al forro. El plàstic que s'utilitza per tal de cobrir un llibre per reforçar-lo i que no es trenqui es diu folre, no forro. Català correcte. Passa'l! Adéu, marxo! Espera, agafa la sudadera que fa fred. Sudadera, en català, per anomenar la peça de roba que utilitzem quan fa fred, diem de suadora. El català correcte. Passa'l! Ostres, estàs menjant pistatxos. Me'n dones un? Esclate. Com que pistatxos? En català, el fruit sec de color verd amb closca marró s'anomena festuc, no pistatxo. Català correcte. Passa'l!